Sabeu com podem construir volums a partir de tramats geomètrics? Amb els alumnes de dibuix tècnic ho hem estat investigant. Hem dibuixat tramats formats per la repetició de polígons en papers molt grans i els hem plegat per aconseguir volum. Ara us explicarem algunes de les coses que hem descobert. El nostre grup ha estat experimentant amb volums en forma de columna. Els tramats utilitzats els hem generat a partir de triangles equilàters i isòsceles. Un cop tenim el tramat dibuixat en una fulla de paper, dobleguem les línies que veieu de color vermell en forma convexa i les que veieu en verd en forma còncava. Un cop plegat, voltegem el full com formant un cilindre i ajuntem els extrems. Així, hem creat tres columnes. Si us hi fixeu, cada una té un polígon diferent com a base, un triangle, un quadrat i un pentàgon. Això ho hem aconseguit fent més o menys triangles a l'amplada del tramat, 3, 4 o 5. En aquesta fotografia podem veure clarament que la columna de base pentagonal està formada per una successió vertical de pentàgons girats consecutivament 180 graus. De les tres columnes, la de la dreta té la superfície amb relleus més exagerats i la de l'esquerra una superfície més plana. Això depèn de dues coses. Quan més triangles tenim a la base, en sortirà una forma amb una superfície exterior més plana. Passarà el mateix com més agut és l'angle diferent dels triangles isòsceles del tramat. I com veieu, els hem il·luminat per dins per poder veure bé el volum. El tramat que hem utilitzat al nostre grup també està format per triangles isòsceles, però amb una petita diferència. L'angle diferent del triangle ha de ser obtús. Així aconseguim doblegar el paper acordeònicament i al desplegar-lo formar una espècie de fanalet de paper o un pont. Si fem un tramat de triangles més curt, farem un pont, i si en fem més, se'ns tancarà la forma i aconseguirem un fanalet. El més curiós que hem descobert és com podem fer un fanalet de més o menys costats. Per exemple, hem construït aquest de 7 costats. Això depèn dels graus que té l'angle diferent dels triangles isòsceles. Aquest ha de ser igual a l'angle del polígon regular que vulguem de base del fanalet. En el cas de l'heptàgon, l'angle serà de 128 graus. I si feu com nosaltres de voler fer un heptàgon de base, però us heu passat amb l'amplada de triangles del tramat, us sortirà un fantàstic volum desplegat helicoidalment. El nostre tramat geomètric està format per trapezis isòsceles i trapezis rectangles. Hem fet paral·leles en l'ample del paper i entre recta i recta hi hem dibuixat segments de 45 graus en direccions diferents. Després d'haver plegat la figura, hem vist que es formava una U amb angles de 90 graus. Seguidament, hem vist que si juntàvem els extrems del paper i expandíem la part exterior, quedava una forma de contorn cilíndric. Vam pensar que si fèiem tres parts iguals, les uniríem totes i aconseguiríem un contorn cilíndric en forma d'acordió. El tramat de la nostra figura consta d'una successió de trapezis rectangles col·locats simètricament a la part superior i inferior i d'una successió de romboide. Voltejant el plegat i unint els extrems de la figura, obtenim una columna escalonada. Si variem l'angle d'inclinació del tramat, també varia el volum. Com més tancat sigui l'angle, es genera un volum amb escalons més inclinats cap endins i la forma s'estilitza més. Aquesta experimentació ens ha permès veure que, depenent de les formes planes, podem construir molts tipus de volum. Esperem que us atreviu a provar-ho.